Comencem avui Art i Escola. I sabeu que l'acte d'avui tindrà com dues parts. Primer, amb la Glòria del Centre de Recursos, i ja us explicarem una mica la part més logística, l'estructura del programa, novetats d'aquest any. De fet, si us podeu anar passant, això és un calendari, n'agafeu-ho i aneu passant. I després intentarem anar molt breus amb aquesta part més logística per centrar-nos en l'important d'avui, que és el debat que tenim aquí tres persones que ens parlaran sobre la màgia i que és l'important del dia d'avui. Però sí que us volíem comentar algunes coses. Sabeu, Art i Escola és un programa que estem en la 14a edició, que per tant avui aquí hi ha persones que fa molts anys que hi sou i també n'hi ha de noves, que és la primera vegada que formareu part d'Art i Escola. Volem agrair tant les que hi sou des del principi, que heu confiat en el projecte des de l'inici i l'heu fet moure, com també les noves incorporacions. Llavors, clar, a nivell logístic és una mica complicat ara fer la presentació, perquè hi ha coses que molts de vosaltres ja sabeu, però que igualment les recordarem també. Hem fet coses diferents que seran diferents aquest any que dalt de les edicions, per tant, repassarem una miqueta. Per començar, usant a l'entrada hi havia uns dossiers que són més del que ens pensàvem, bé, ens en falten imprimir uns quants. Si algú no el té ara, l'agafeu a la sortida. De fet, aquest dossier és una explicació sobre Art i Escola que ja coneixeu, però està més ben empaquetat. És totes les informacions que sempre us anem passant d'Art i Escola, tot compactat. Tampoc en parlarem ara, perquè això és per quan arribeu a casa, hi ha l'ideari, una mica els objectius del programa, com s'estructura i qui en forma part. I això és perquè ho tingueu i perquè ho pugueu compartir amb l'escola. El que sí que mirarem ara és, per una banda, el calendari, que és el que ara tenim, i després també els grups de treball que hem fet aquest any. Si us sembla, per anar explicant les diferents parts del programa, ho farem seguint el calendari, que així no ens descuidem cap part. I abans de començar, també dic que, dèiem, és la 14a edició d'Art i Escola. Aquest any hem crescut bastant respecte a l'any passat. Us heu apuntat 33 centres educatius diferents. Tots són d'educació infantil, primària i secundària. Sí que és veritat que tenim dues escoles d'educació especial i dues escoles de formació d'adults, que també estan en les mateixes etapes, però amb persones adultes. La majoria són d'Osona, però també hi ha escoles del Bages, del Barcelonès, del Lluçanès i del Ripollès. I també mencionar les escoles que treballen des del Vallès, que les coordina el Centre Cultural de Granollers, que hi ha des de fa unes quantes edicions. L'Associació Cultural Granollers munta Art i Escola sota el mateix paraigües i treballant la mateixa temàtica, però sí que les activitats conjuntes, com el que estem fent ara avui aquí, doncs la fan a Granollers, en el seu cas. I això, si seguim una mica el calendari, veureu que, sabeu que el programa té dos moments, primer i segon trimestre que destinem a treballar dins les aules, i tercer trimestre que destinem a donar a conèixer tot allò que ha passat a les aules. I el projecte està pensat perquè comenci la setmana que ve, que hi haurà les primeres trobades amb els equips de treball, i s'acabi el mes de març. Sou els docents que decidiu dins de la vostra realitat educativa quina importància doneu al projecte, al calendari que feu, amb quins grups ho treballeu. Però sí que és interessant que pugui tenir aquesta durada, perquè en la primera sessió amb el grup de treball ja es pugui començar a treballar amb alguna cosa i puguem anar treballant amb aquestes sessions el desenvolupament del projecte fins al mes de març, que és quan s'acabaria. Llavors, muntem uns grups de treball, que ara us els passarem, en què, com l'any passat, hi haurà tres persones de l'equip assessor i uns 6-7 centres educatius. I aquests grups us trobareu en dues ocasions de forma conjunta, aquí a Vic
que la primera trobada serà durant la setmana que ve, i l'última, que serà durant el mes de març, la setmana del 10 de març, aquestes seran conjuntes. Però després, seguint, això també ho vam fer en les últimes edicions, d'aquests grups, cada un de les tres persones de l'equip assessor, es posa en contacte amb dos dels centres d'aquest mateix grup i es fa la segona i la tercera trobada de forma individual. Llavors, en tots els casos, fins i tot en les trobades individuals, sabeu que Àmbia Escola el que volem és que sigui un punt de trobada i d'acompanyament pels docents, pel professorat. Llavors, la primera i l'última trobada es fa en ACBI, la segona i la tercera sou vosaltres qui us poseu en contacte amb aquell assessor que us hagi signat, i la trobada es pot ser aquí a ACBIC també, pot ser l'espai que l'assessor us proposi, fins i tot pot ser el centre educatiu, però si és el centre educatiu és una trobada amb vosaltres, amb els docents. Si per les característiques del projecte, pel que sigui, l'assessor creu convenient entrar a l'aula i veure com funciona la dinàmica de l'aula, no hi ha cap problema en entrar-hi, però no és l'objectiu d'Àrea Escola. L'objectiu és treballar amb vosaltres, que vosaltres sigueu qui ho porta després a l'escola, a les aules. Val. Després, sobre aquest procés de treball, una altra cosa important, que ja sempre l'anem remarcant, però ho recordem ara que estem al començament, és la documentació d'aquest projecte. La primera trobada serà una mica per parlar, és a dir, per la setmana que ve, lo interessant seria que encara no haguéssiu començat a treballar amb els alumnes, això no cal, però sí que ja tingueu una mica els objectius del que voleu treballar. Què és el que voldreu treballar amb l'alumnat, quines línies de... cap on voleu fer anar el projecte. I la setmana que ve és el primer moment en què amb el grup de treball ho començareu a parlar. I a partir d'aquí, quan comenceu a treballar a les aules, sobretot pensar a documentar aquest procés. Perquè si no és llavors, quan recollim tota la documentació al final de curs, que no tinguem problemes de que ens falten imatges o que no s'ha tingut en compte en alguns moments. No? I aquesta documentació pot ser, us demanem sempre imatges del procés, d'algunes sessions que creieu claus, però també es pot fer a través de, per exemple, gravar l'àudio en un moment en què creieu que hi pot haver un debat interessant que està a punt de passar i pensar en gravar aquell moment per poder extreure algunes frases. Pot ser en vídeo, pot ser un diari d'aula, hi ha mil maneres, cadascú trobarà les seves. Però sí que és interessant que després tinguem això, perquè l'última de les trobades serà la de març, serà per parlar de què ha passat a l'aula, com això que ha passat ho expliquem. Sabeu que al tercer trimestre es fan diferents activitats, que ara les repassarem, però com expliquem en aquests moments el que ha passat? Per tant, d'entrada no hi pensem en com ho explicarem, ja ens hi trobarem amb això després, però sí que ho tinguem present, que necessitem aquesta documentació perquè llavors puguem explicar-ho. Val. Aquest any, Setmana Santa cau molt allà, ja ho sabeu. Llavors, a Marti Escola el que hem decidit és que l'última setmana, l'última trobada que farem de treball serà el 10 de març, per tant, encara us queden unes setmanes abans de Setmana Santa per treballar a l'aula després de l'última trobada. Però sí que donarem per acabat el projecte per Setmana Santa. La jornada de presentació és aquesta trobada que fem amb tot l'alumnat. De moment us podem dir que el dia que hem escollit és el dijous 10 d'abril al matí, i que serà aquí a Vic, a l'espai públic, com en les últimes dues edicions, que una vegada vam anar al passeig, l'any passat vam anar aquí al Parc Balmes. Tindrà més o menys aquest mateix format, no? Cada escola tindrà un espai, potser una taula, potser una caseta, de moment encara no ho sabem si les podrem tenir com l'any passat, però tindrà cada escola un espai i les altres escoles aniran passant i aniran podent compartir, podem veure què expliquen cada escola. Què més? Més mal allò que ens deixi dir coses. Això, l'espai us l'acabarem de dir quan el tinguem. De moment us hem marcat les dates. Llavors, la setmana després d'aquesta trobada és Setmana Santa, i quan tornem de Setmana Santa
La setmana just després, de dimarts 22 a 25 d'abril, aquella setmana és per entregar el material aquí. Si veieu, això és una mica diferent que l'any passat va coincidir amb les jornades, aquí estem ben separat perquè així per la jornada d'alumnes teniu els materials que creieu que podeu necessitar i que de vegades potser hi ha alguna d'aquelles coses que també voldreu portar després a l'exposició. Per tant, primer hi ha les jornades, després entregueu el material i llavors sabeu que aquí es munta una exposició on hi ha una petita mostra de cada un dels projectes, de tots els projectes que es facin, i cal dir, això també ho repetim cada vegada, que aquesta exposició no és una exposició de tots els treballs que s'han fet a dins de l'escola, sinó és una mostra de com d'una mateixa temàtica, que aquest any és la màgia, poden sortir 33 maneres diferents de veure-la. I com, quin projecte, quina pedagogia artística hi ha aquí darrere. Una mica de comparativa o per poder visualitzar les diferents metodologies que han entrat a l'aula. Per tant, en aquesta exposició hi ha una persona que fa la curadoria de l'exposició, fa el comissariat, i acabarà decidint què s'explica de cada un dels projectes, quina part s'exposa aquí. Això no vol dir que tot el que s'ha treballat a l'aula és molt important, i tot aquest treball sencer, si voleu vosaltres paral·lelament fer una exposició a l'escola amb el vostre projecte més ben explicat, és totalment compatible. Aquí, per qüestions d'espai i també d'aquesta exposició, s'escullen una petita mostra de cadascun. Doncs aquesta exposició s'inaugurarà el dia 15 de maig. I per tant, des d'aquesta setmana del 22 d'abril fins al 15 de maig estarem muntant aquesta exposició. Però necessitem tota la documentació el 25 d'abril per poder tenir el temps de muntatge que necessitem. I ja està. I un cop s'hagi inaugurat l'exposició, farem l'última trobada, que és aquesta jornada d'intercanvi d'experiències, de valoració de com ha anat l'edició, que tornarà a ser compartida, com avui, totes les persones dels equips docents de cada escola. A nivell de calendari és això. Dir-vos que també hi haurà, estem acabant de programar un taller, una formació que serà durant el segon trimestre, 7 sessions, que no és obligatòria, però sí que és gratuïta i sí que està encarada al professorat d'àrea escola. Està molt pensada perquè treballarem doncs, com d'una idea es pot desenvolupar un projecte. Es veuran diferents metodologies artístiques de l'art contemporani que es poden aplicar a l'aula, es veurà com es poden aplicar aquestes metodologies artístiques a l'aula i això que comentàvem ara, com documentar aquells processos educatius i com després explicar-los cap a fora. Això és una mica la idea d'aquest taller i és un taller també reconegut pel Departament d'Ensenyament, però diguéssim a part. Qui vulgui s'hi pot apuntar, però està molt encarat a vosaltres. Vale. I després... ja està, em sembla que a nivell de calendari és això. Anem pels grups de treball. Mireu, els grups els tindreu aquí perquè us els passarem. Per tant, ara molt ràpid els diré, però sí, els teniu aquí, eh? El primer grup que es reunirà dimarts ja de la setmana vinent, que hi haurà l'Escola Bellpuig, l'Institut d'Escola Carles Capdevila, la Bullola, la Font, les Roques i el Mas Andreu, d'assessors tindrà, i si els assessors artístics podeu aixecar la mà, si més no perquè es posin cara, la Nàvia, en Marià i l'Arnau. La Nàvia i l'Arnau seran els vostres assessors. Potser són molta gent aquí, però ja ho veureu. Un altre grup, que és el grup 2, que també es reuneix el dimarts, Salaric, la Gleba, les Margues, Segimon Coma, Sant Forest, Institut de Tardell i Escola Vic Centre, els seus assessors seran en Jan, la Sandra i l'Alba, que també estan per aquí. Molt bé. El dimecres ens reunirem amb l'Escola Emili Teixidor, la FEDAC Vic, el Xandri, la Plana, Quatre Vents i Roca Prevera de Codelló, i els seus assessors seran la Roberta, la Maria i la Mercè, que els tenim per aquí. El grup 4
es reunirà el dijous. I seran l'Escola Bages, el Carme Car, l'Institut de Gurb, la Montjoia, l'Escola de Dolors Montseny i el Roser de Sant Julià. I els seus assessors seran la Marta, la Txell i el Quique. Aquí sí, aquí sona. I l'últim també dijous, l'Andersen, Betània, Escorial, Esther, Sagrat Cor, Sant Miquel i el Tomàs Reguer. I els seus assessors seran la Cristina, la Montxita i la Mònica. I dir-vos que quan s'acabi la sessió d'avui, al fons trobareu un full de signatures. Aquesta sessió la podeu signar i se us reconeixerà. Així com també els grups aquests de treball, que us demanarem que els que hi assisteixin, que s'inscriguin en el curs, i també hi haurà un reconeixement d'unes 15 hores en total. Doncs res més, anem pas als veus expertes. Sobre els grups de treball, que demà els hi farem... sí, el correu. Demà us enviarem un correu pels grups que hem dit. De manera que qualsevol tipus d'informació ja tindreu el correu del vostre grup. D'acord? L'hora és a 2:00 a 6:00 a les 8:00? L'hora és a 4:45, sí. I comencem la setmana vinent. Vale. Hi ha algun dubte a nivell logístic del que hem explicat per ara amb la Glòria? Ja vau veure que el document que us vam passar amb un text sobre possibilitats que des de l'equip assessor se'ns van acudir que podia portar la màgia a l'aula i referents artístics. Allà teniu un bon llistat de referents. Això us ho vam enviar. Sabeu que totes aquestes informacions que us enviem estan també a la pàgina web de l'escola, vull dir, entreu, està tot allà llistat. Però bueno, avui tenim tres persones que ens parlaran des de tres llocs molt diversos sobre la màgia. En primer lloc, en Jordi Palau. En Jordi Palau és viladreuenc, nascut a Vic, músic i productor audiovisual, aficionat a la muntanya, la natura i la cultura popular i tradicional. Després, Júlia Pardo, és historiadora, gestora cultural i activista transfeminista. Actualment els seus projectes se centren en la creació d'espais de pensament crític entorn de les connexions entre l'art, l'espiritualitat i dissidències afectives, sexuals i de gènere. En aquesta línia ha comissariat l'exposició Encanteris i dissidències del centre LGTBI de Barcelona. I l'Alba Sauleda, que és doctorada en Belles Arts, i posa en pràctica propostes artístiques que aborden la salut mental amb una perspectiva sanadora. Busca estratègies per generar coneixements que parteixin de les cures i valoritzin la bogeria. I també és assessora d'àrea escola aquest any, l'hem incorporat a l'equip. Començarà doncs en Jordi. El que farem serà que hi haurà les tres xerrades i després obrim un debat amb les vostres intervencions també. I això. Que puguem compartir. Doncs, endavant. Molt bé, bona tarda a tothom. En tot cas, moltes gràcies a Centre de Recursos Pedagògics, ACVIC, Bruna, per convidar-me. Bé, jo no us parlaré ni de trucs de màgia, ni de predigitació, com es diu això? Predigitació, ni res de tot això. No en sé. Us parlaré de la màgia des d'un punt de vista molt més ampli, no? De la màgia com tots aquells fets que són inexplicables perquè no tenim els coneixements racionals per explicar-los. I m'ho portaré cap al meu camp, no? La música i la cultura popular. Ens situem al Neolític. Se sent un so que només se sent de tant en tant, un xiulet. I aquest xiulet... és alguna cosa que ningú sap explicar. Per tant, pot generar curiositat, pot generar por, pot generar fins i tot que el venerin, no? Que l'adorin, aquest sol, quan passa. Passen segles. Algú s'adona que només se sent aquest sol quan fa vent. Passen segles. Algú s'adona que només se sent aquest sol quan fa vent i el vent bufa del mateix cantó. Passen més segles. Algú s'adona que és que quan fa vent i passa per aquell cantó i passa per al mig de les canyes, es produeix aquell so. I després passen molt més segles, la capacitat intel·lectual de la humanitat ha millorat considerablement i algú té la gran pensada i diu,
si el vent passant pel mig de les canyes és capaç de produir aquest so, jo, bufant, també puc produir vent. Per tant, també puc bufar una canya i puc produir so, no? I aquí hi ha el gran canvi, que és, no només tenim la màgia, aquest so màgic, sinó que també tenim la persona que el produeix, el mag, i que no comparteix els seus coneixements amb la resta de persones. Per tant, és una persona que té poder, que exercirà poder i que l'exercirà en benefici propi, en benefici de la comunitat, o com sigui. Penseu que la flauta és l'instrument més antic que es va inventar després dels instruments de percussió. I s'ha utilitzat a moltes cultures per fer ritus màgics, ritus de fertilització, de fertilització de les dones, de fertilització d'animals, de fertilització de la terra, per demanar bones collites. S'ha fet servir també per espantar la gent, diguem, com més por tingui la gent que no té els coneixements, més fàcil serà manipular-la, no? Llavors, es van crear flautes, doncs així, amb uns aspectes, us la podeu passar, us la podeu anar passant, amb aspectes així com que realment és fàcil produir encanteris amb una flauta així. Altres tipus de màgia. Mireu, això és un shakuhachi. És un instrument de bambú que feien servir els monjos captaires del Japó. També era un instrument màgic, però en un sentit molt diferent. El feien servir per captar. Ells tocaven el shakuhachi, però no eren benvinguts a tot arreu. I a molts llocs doncs, els feien fora o fins i tot els agredien. I la màgia d'aquesta flauta és que permetia en els monjos defensar-se, però miri defensar-se a base de garrotades. També us la podeu passar, perquè és un altre tipus de màgia. Llavors, sí, la flauta s'utilitzava en moltes cultures i durant molts segles en ritus de fertilització, és, entre altres coses, pel seu so, però també pel seu aspecte fàl·lic. No hi ha cap dubte. Això és una reproducció d'una flauta d'argila asteca. També us la podeu anar passant. Bé, a partir d'aquí veiem que hi ha gent que sap més que els altres, no? Però ara ja anem cap a la cultura popular. Hi ha mites que els coneixem tots, però també n'hi ha que no són tan universals i que són del nostre país. Nosaltres també tenim mitologia, els països catalans, i potser no la coneixem tant, però és molt interessant. Però comencem per una d'universal. Si jo us parlo d'una persona, un home, gran, amb barba blanca, panxut, grassonet, vestit de color vermell i una mica blanc també, i que a més té la capacitat d'entrar i sortir de les cases per les xamanelles i sense ni embrutar-se amb el sutge, i a més pot anar pel cel amb un trineu estirat per rens voladors, tots sabem de qui parlem. Però en canvi en tenim d'altres molt interessants, nostres, i ara us en parlaré d'aquests altres, els d'aquí. Això ens permetrà fer una passejada per aquí als voltants. Abans de passar els d'aquí, us diré que el tema dels rens voladors està bastant lligat amb la cultura i les tradicions suomi, de lapones, del nord de Finlàndia. I és que allà, encara ara, tenen el costum de consumir de tant en tant amanita muscària, amb els seus efectes al·lucinògens. També, no sé si és màgia o no és màgia, però els efectes hi són. Bé, comencem la passejada. Per aquí, per Osona, i anem al Montseny. Al Montseny hi ha éssers màgics. Hi viu un gegant. Un gegant, que és el pare Esmer, és tan gran que pot tenir un peu a Matagalls, no, perdoneu, a Matagalls no, un peu al turó de l'home i un peu a les agudes. I salta, balla, riu, canta, pot produir tempestes, es relaciona amb les bruixes de la plana de Vic, del Montseny, del Congost, fan reunions al Collet de l'Home Mort, a Matagalls, a les agudes també. I quin és el problema del pare Esmer? Que és tan gran que quan té set és capaç d'aixugar totes les rieres del Montseny. I aquí és on coneixerem
uns altres personatges màgics del Montseny. Al Montseny n'hi ha moltes. Són les Pleitides, les dones d'aigua, goges, se'n diu de moltes maneres, depèn de on som, no? I són personatges amb poders reals i a vegades amb mals jocs. Són dones d'una bellesa extraordinària, nocturnes, només les podem trobar quan hi ha poca llum, de nit, van nues, o a vegades amb uns tuls transparents, tenen unes cabelleres llarguíssimes, de color daurat o de color de coure, i només les podem veure de nit, eh? I a més, no són eternes, però poden viure més de 1000 anys i sempre conserven el seu aspecte juvenil. Això ja és una mica màgic, també. Qui, sabeu les merles, la merla d'aigua? Coneixeu? És un ocell semblant a la merla, més rodonet, amb el pit blanc, i és un ocell que el veurem només a les rieres, eh? Té un vol pla, així molt ràpid, arran d'aigua, i fa els nius a darrere dels saltants d'aigua, perquè els pot travessar. Doncs, en aquests nius, que estan molt amagats, es produeixen també fets màgics. Es produeix una metamorfosi, que és que la merla d'aigua, quan arriba la nit, surt del seu niu convertida en dona d'aigua, convertida en Pleitida. I les Pleitides poden tenir relacions amb els humans, eh? És a dir, per exemple, un tros més amunt de Viladrau, en una masia que hi ha, hi havia l'hereu de la casa, que estava a prop de la Riera Major, allà badant, allà a prop d'un gorg, al vespre, i se li va aparèixer una Pleitida. I, evidentment, ell es va enamorar de seguida de la Pleitida gràcies a la seva bellesa, però la Pleitida també es va enamorar d'ell. I varen decidir casar-se. Ella va accedir a casar-se amb la... només amb una condició, i és: no em recordis mai que sóc una dona d'aigua. Es varen casar, el mas va prosperar, van tenir una bona vida, van tenir una filla, van tenir un fill, i tot va anar bé durant molts anys, fins que un dia, que l'home era fora, era principis d'estiu, semblava que hi havia d'haver tempesta, i la Pleitida els hi va dir als Mossos que seguessin tot el blat, encara que no era prou madur, per salvar la collita. Ho van fer, però no hi va haver tempesta. I què va passar? Doncs que va arribar l'home, i quan va veure aquell desgavell es va emprenyar, i li diu: dona d'aigua hauries de ser! Es va haver acabat. O sigui, va desaparèixer la dona d'aigua. No la va veure mai més. De tota manera, tant el fill com la filla deien que cada dia la mare els venia a arreglar i a pentinar, i és cert que anaven arreglats, aquella mainada. Només la mainada la podien veure. Tenen mals jocs, poden tenir mals jocs les Pleitides. Mireu, durant 3 anys vam estar rodant uns programes de televisió, vam fer 120 capítols, això vol dir moltes hores de viatge, moltes hores de rodatge, i no ens va passar mai res. Només vam tenir 2 accidents. Jo vaig tenir els 2 accidents. I van ser iguals, exactament iguals. Un, a l'aigua barreig de la riera de Sant Segimon amb la Riera Major, i un altre a la vall de Riba, la vall de Toses, allà on el Rigar s'ajunta amb el torrent de Dòria. I era explicant llegendes de dones d'aigua. Vaig caure al riu, les 2 vegades. I mira que havíem rodat, prop de rius i de cursos d'aigua, i no ens havia passat mai res. És parlar de dones d'aigua, i noi, poden haver-hi problemes. Més personatges màgics al voltant, o que tenen poders màgics al voltant de l'aigua, o que potser n'havien tingut, o que potser alguns n'havien tingut, els capellans. Mireu, baixem per la Riera Major, des de Viladrau, i arribem a Vilanova de Sau. I allà ens situem a la primera dècada del segle XX. La iaia Matilde, la meva iaia Matilde, iaia també de l'Eva, de la Marta, besàvia de la Bruna, doncs explicava que hi havia una sequera que ja feia temps que durava, i allò s'havia d'arreglar d'alguna manera, no? I el capellà era el que va tenir la solució. Va muntar una processó. Van pujar tots en processó pel camí del Cargol, cap allà sota el Puig del Far, fins a Santa Margarida d'Argola, que és una ermita romànica que ara està mig ensorrada. I allà van fer la missa, van fer tot el que havien de fer per demanar que plogués, van tornar a baixar en processó,
i abans d'arribar a Vilanova de Sau ja estava plovent. I la iaia Matilde sempre explicava que ja pots comptar. Diu, allò és que aquell capellà ho va fer quan ja va veure que havia de ploure. Molt bé, continuem. A la plana de Vic també tenim llocs màgics. El pont de Torroella. Sabeu la riera del Sorreig que baixa del Lluçanès, passa per Santa Cecília, Gurb i desemboca el Ter? Doncs justament abans d'arribar al Ter hi ha un pont romànic també. Però és un pont... Tampoc és gaire maco, i és així una mica estrany, com una mica mal fet, com si no l'haguessin acabat. Doncs és normal, perquè en realitat aquell pont es va construir en una sola nit. I el va construir el mateix personatge màgic que ha construït tots els ponts del Diable de Catalunya. Tots han estat construïts en una sola nit. I és que el Diable és un dels altres personatges que tenim que té poders màgics. I en aquest cas... Doncs el pagès de Torroella manava uns camps a l'altre cantó de la riera i cada dia havia de travessar uns quants cops la riera. Llavors ell es feia una palanca o unes passeres, però esclar, cada vegada que hi havia una revinguda de la riera, allò se n'anava avall. Per tant, l'havia de tornar a construir. Llavors va venir el temps de sega, ell anava atabalat, va construir una altra palanca més ben feta per veure si aguantava, però no li va durar ni un dia, perquè... amb una revinguda d'aquestes, al vespre mateix, ja es va quedar sense palanca. I aquell home diu, aquí faria falta un pont de pedra, un pont que aguanti les riuades, un pont ben construït, però no tinc ni els diners, ni tinc el temps, perquè es tardarà potser un any per fer això, ni tinc les pedres. I amb aquestes se li apareix el personatge, un home vestit de negre, i li diu, tinc una solució per tu. Jo et faré el pont i te'l faré amb una sola nit. L'acabaré abans no canti el gall. L'única condició que et poso és que la primera ànima que passi pel pont haurà de venir amb mi. I l'home aquell estava tan desesperat que va acceptar. Al moment que accepta, comencen a arribar dimonis de per tot arreu, de totes direccions, pedres, comencen a fer els fonaments, comencen a construir molt ràpid el pont i l'home aquell es va acollonir. Se'n va anar cap a casa seva i li va explicar tot a la seva dona i diu, no pateixis, jo tinc la solució. La dona se'n va cap allà, mitja amagada, mirar els dimonis com anaven fent i sí, és veritat que allò anava molt ràpid, però va esperar que quasi estés acabat del tot de construir i en aquell moment agafa una gallera, li fot gallerada d'aigua al gall, el gall es va despertar abans d'hora i va cantar. Per tant, els dimonis no van tenir temps d'acabar el pont. No van acabar. A més, aquella dona agafa un gat, se'n va a un cap del pont, escua el gat, i el gat surt esperitat i travessa el pont. El diable diu, una ànima de gat? La dona havia enganyat el diable. Els dimonis van desaparèixer tots de cop. El pont encara hi és. Les pedres que no van posar encara no hi són. Si hi aneu ja ho veureu, és un pont mig mal fet i mal acabat. Però la gent d'allà ja ho tenen clar, que és perquè es va construir una sola nit. I de personatges màgics, amb poders màgics, també en tenim de protectors en la nostra mitologia. Des d'aquí la plana de Vic, quina és la muntanya més alta que veiem? No? Ningú no ho sap? La muntanya més alta que es veu des d'aquí? És el Puigmal. Puigmal. Doncs seguim terra amunt i arribem al Puigmal. I el Puigmal, en realitat, és un gegant. I és un gegant protector de totes les criatures que viuen al nostre Pirineu. És un gegant que té dos vestits. Té un vestit blanc, de neu, i té un vestit verd, d'herba. I ell protegeix a tot el que hi viu, tant vegetals, animals, tothom. Llavors, amb aquestes, un dia, un caçador, que anava empaitant isards, no en trobava cap, va arribar dalt del Puigmal, i el Puigmal li diu, què fas aquí? Estic caçant isards. Per quin motiu? Per alimentar la meva família. Diu, no tens per què matar isards, per alimentar la teva família. El Puigmal agafa una daina, la muny, i amb la llet de la daina la comença a remenar, remenar, remenar. Aquella llet es va anar convertint en mantega, formatge, i li dona el formatge al caçador i li diu, amb aquest formatge podràs alimentar
sempre més la teva família. Perquè mentre quedi un tros de formatge, el formatge es refarà tot sol. I va ser així, eh? Va ser així. Va ser una manera del Puigbal de defensar les seves criatures. Però les ganes de matar del caçador van poder més. I se'n van tornar cap al Puigmal a caçar isards. I el Puigmal el va tornar a trobar. Diu, què hi fas aquí? Matar isards. Diu, noi, diu, ja et vaig avisar. Què passa amb el formatge? Diu, no, no, encara el tenim. Diu, doncs aquí no es ven a matar més isards. I el que va fer el Puigmal va ser fotre l'impenta i el va fotre barranc avall i el va matar. O sigui... I a la muntanya també tenim altres éssers, així, amb poders màgics, però molt més petits que el gegant Puigmal. Tan petits que són més petits que les mosques i que les puces, fins i tot, i que els mosquits. Són els maneirons. Quantes vegades hem vist a la muntanya allò, algun lloc que dius com és que això és així? Per exemple, veiem tota una pineda de pi negre i al mig una tartera de còdols. Qui ho ha fet això? Qui els hi ha posat? Doncs això ho fan els maneirons. Els maneirons són, ja us he dit, són molt petits, se solien amagar, no, la gent els solia portar, els que tenien la sort de tenir-ne, els solien portar en el canut de les agulles o bé en una capsa de llumins i havies de vigilar quan obries perquè ells han de treballar. És obrir-los i diuen, què farem, què diem, feina, feina, què farem, què diem, feina, feina, però els has d'aturar. O sigui, els has de demanar feina abans no t'ho diguin tres vegades. Si ells ho diuen tres vegades i no els hi has donat feina, poden ser perillosos, te poden arribar a matar, eh? O sigui, vigileu. I, doncs, això és el que ens explica quan algú treu els maneirons del seu canut i diu, netegeu-me tot aquest bosc de pedres. Ja tenim una explicació de per què hi ha aquella tartera de còbuls al mig de la pineda. I això és només un exemple. En tot cas, en tenim molts més de personatges a la nostra mitologia. Estaria bé doncs, descobrir-los i veure que tots tenen els seus poders màgics. I que també està bé que com més coneixements tinguem, més fàcil és que no ens deixem enredar amb els mags que cada dia apareixen per tot arreu. En tot cas, si la meva... La xerrada podria ser més llarga, però s'acaba aquí perquè se m'ha acabat el temps. En tot cas, si aquesta xerrada us ha ajudat per tenir més ganes de sortir de l'aula amb els alumnes, estaré ben content. Moltes gràcies per la vostra feina i per escoltar. Jo us vinc a parlar d'art, d'espiritualitats i de dissidències, sobretot d'aquestes dues coses, d'espiritualitats i dissidències, de les connexions que n'hi ha entre elles i com això també s'expressa a través de l'art. A mi em va encantar el títol del programa d'enguany d'art i escola, d'això de creure per veure, perquè pensant una mica en aquesta xerrada pensava, ostres, és això que necessitem les persones que treballem a l'àmbit cultural i a l'àmbit educatiu també, no? Generar espais on lo possible es passa a realitat. No? I això, amb una eina com l'art, que d'autoexploració, d'expressió, em sembla superadient. Ja us he dit, jo no us podré portar de viatge, serà una cosa més d'estar assentada. Si hi ha alguns conceptes
que faig servir que són estranys, si voleu m'arribeu, si no després ho podem clarificar al final. Sí que parlaré, em sentireu parlar o de màgia, o de pràctiques màgiques, pràctiques espirituals, i no de religions, tot i que està una mica tot barrejat, perquè bueno, al final estem parlant d'identitats LGTBIQ+, utilitzaré LGTBIQ+, o queer o dissidents, indistintament, i al final les religions organitzades ens han perseguit. Llavors, sí que la meva proposta és parlar d'espiritualitat perquè crec que és un concepte més ampli, és més alliberador i proposa viure d'una manera com més harmoniosa i amb menys culpa, no? que les religions hegemòniques, que bueno, és una cosa que ens han fet a sobre i amb la que hem de conviure o pagar la teràpia per treure-nos de sobre. No? Llavors, jo em preguntava, us puc preguntar a vosaltres, respondré jo mateixa la pregunta, però si després teniu altres respostes, també m'agradaria sentir-les. Què tenen en comú les identitats dissidents i les pràctiques espirituals no hegemòniques? N'hi ha moltes respostes, òbviament, però com us deia, al principi, com que les religions organitzades ens han expulsat, ens han perseguit, ens han violentat, ens han matat a les persones dissidents i també han perseguit totes aquelles pràctiques espirituals, paganes, màgiques, que estaven fora del cànon de la ortodoxia en aquest moment. Sobretot jo estaré parlant, com us imagineu, més d'Europa, del territori d'Europa, per tant parlaré més del cristianisme i del catolicisme, no? Quan estic parlant de religions que ens oprimeixen. Llavors, clar, nosaltres, les persones al llarg de la història, ara mateix també, les persones queer, hem necessitat crear, a partir de la recuperació de pràctiques ancestrals, paganes, també d'altres elements que sí que són propis de les religions organitzades, del cristianisme, hem hagut de crear també les nostres pròpies pràctiques, perquè, bueno, per això, perquè el resultat en perillós és per nosaltres, les religions organitzades, però més enllà d'això perquè també necessitàvem generar comunitat i al voltant de l'espiritualitat, al voltant de les religions, es crea molta comunitat. I després una altra cosa, ara m'hi portaré una mica amb un tema més històric, però sí que hi ha una relació molt directa entre dissidències espirituals i dissidències identitàries, i és que sabeu que més o menys des del segle XV fins al segle XVIII hi ha tot aquest procés de la cacera de bruixes. Doncs durant tot aquest procés, tant les identitats dissidents com les pràctiques espirituals i màgiques heterodoxes, que no s'ajustaven al cànon, van estar perseguides sota les mateixes acusacions, o sigui, sota l'acusació de bruixeria, però sobretot heretgia. Què va passar? Que va arribar un moment fins i tot que crec que era l'anglès, l'alemany i el francès antic, aquestes llengües durant l'edat mitjana i l'edat moderna tenien les mateixes paraules per designar, o sigui, la mateixa paraula designava heretge i homosexual. Era indistintament. Us posaré un exemple. Conegueu a Joana d'Arc, no? Que és aquesta dona, bueno, que en podríem parlar, si podem dir que Joana d'Arc era una dona, i de totes maneres una dona que s'allunyava, diguem, del cànon o del que s'esperava que fos una dona en aquell moment. Una dona molt jove que encapçalava la resistència a França contra la invasió anglesa. Què va passar? Sabeu com va acabar Joana d'Arc? Va acabar cremada amb 19 anys a la foguera, cremada viva. I això va ser perquè una facció traïdora francesa la va capturar, la va entregar als anglesos, i els anglesos que van dir? Aquesta dona, que sempre lluitava vestida d'home, és una heretge. Aquí la donem a un tribunal que també ens sona, la Inquisició. I la Inquisició va dir, vale, doncs, heretge, travestida igual a heretge, te'n vas a la foguera. No és l'únic càrrec que li van posar a Joana d'Arc, va ser un procés superllarg,
la van posar de estar amb dones, travestisme, o sigui, de ser també de tenir pràctiques espirituals no cristianes, però al final el delicte, diguem, va ser heretgia per travestisme i per això la van cremar. És a dir, que és una cosa que està és intrínseca, no? O sigui, com es perseguia igual la heterodoxia, diguem, màgica, espiritual i la dissidència identitària de gènere i sexual, no? Llavors, clar, això va ser una cosa excepcional. En aquell moment existien lleis que regulaven la vestimenta, però mai existia, o sigui, i condemnaven el travestisme, però mai no es va aplicar en aquell moment la pena capital. És un exemple que a partir d'aquí sí que va començar a aplicar-se. Llavors, bueno, l'esborrat de les identitats dissidents sí que va començar, com us he dit, és un procés sistemàtic d'inicialització, d'esborrat, de persecució, de violència, que va començar al segle XV al territori de l'actual Europa i als territoris colonitzats, també, a Amèrica. I la regió, ja sabem també, quan va arribar a Amèrica, tot aquest procés evangelitzador va ser per reprimir totes les pràctiques espirituals de substrat indígena, però també, bueno, per condicionar i per regular els comportaments socials i culturals. Jo no m'hi ficaré, però si us interessa, després us puc passar el meu contacte, perquè als territoris colonitzats existien, abans de la colonització, més d'un gènere, en molts, no a tot arreu, però en molts sí, tant el que seria l'actual Estats Units com Amèrica Llatina, als diferents països. Llavors, què està passant ara mateix? Ja sí que m'hi ficaré una miqueta més en aquesta part de què té a veure o com està interpretant ara l'art o alguns artistes, que jo us presentaré tot això de l'espiritualitat. Estem assistint a una cosa que jo he parlat moltes vegades, que estem sortint de l'armari espiritual, no? Hi ha una cosa que és, ens han represaliat tant, ens han perseguit tant, tenim també tanta por a tot el que sona a religió, a espiritualitat, que moltes vegades, si les persones queer tenim una pràctica espiritual, ens ho callem. Però des de fa uns anys sí que és una cosa que, mica en mica, entra perquè la gent vol dir que sí que és catòlica o perquè a algú altre li agrada el tarot o l'astrologia. Doncs, però comencem a parlar bueno, de les nostres pràctiques espirituals i, a més, coses com l'astrologia, que sempre ens han dit que no existeixen, no? Doncs, bueno, pues, les persones, a les persones queer també ens han dit moltes vegades que no existim o que no devem existir, no? Doncs també és aquesta cosa de reivindicar aquestes pràctiques que diuen que no són reals. I n'hi ha molts artistes, artistes que també tenen una vessant activista, que estan treballant al voltant de l'espiritualitat i són artistes queer, són artistes LGTBIQ+. Hi ha una voluntat, sí que jo sí que trobo que hi ha una voluntat de recuperar totes aquestes històries que dic d'aquestes identitats de bruixes, de xamanes, de mags, de bruixots que han estat perseguides, que no sabem si moltes vegades quan te'n vas als textos, als processos de la Inquisició, no saps si estan condemnant a una persona perquè ha tingut, per exemple, una pràctica no cis heteronormativa o perquè s'ha posat a adorar al sol i a la lluna. O sigui, no se sap. Ja us deia que moltes vegades la mateixa paraula servia per designar la dissidència sexual i de gènere i la dissidència espiritual. Llavors, bueno, recuperen totes aquestes històries, totes aquestes pràctiques, identitats i cossos, perquè al final també la història no és més que com expliquem el que ha passat, no? I segons qui té la veu, expliquem unes coses o unes altres, no? Llavors, hi ha tota una necessitat de posar-nos, si no reescriure totalment la història, però sí que hi estem, no? També moltes vegades, en algun d'aquests artistes que us presentaré, la pròpia pràctica artística és una pràctica espiritual de si mateixa. Són com rituals
No sé si coneixeu, per exemple, les, a començaments del segle XX, aquí a Barcelona, per exemple, els espiritistes van ser super, superimportants i ells entraven en un trance místic, connectaven amb, bueno, amb coses que nosaltres no podíem veure i feien dibuixos en aquest trance, no? Doncs moltes vegades pues, hi ha artistes que no ho fan exactament igual que les espiritistes, però sí que és algo que no es pot separar la seva pràctica espiritual de la seva pràctica artística. I sí que hi ha una cosa que és comuna a la majoria dels artistes i també de les obres que us presentaré, i no només d'ells, sinó n'hi ha molta més gent, que sí que és aquesta cosa com molt queer de reapropiació de l'insult, que el que fan és agafar molts elements que són propis, elements simbòlics, que són propis de les religions organitzades, sobretot del cristianisme, i els fan seus, els converteixen per explicar altres històries o simplement per fer-los seus i dir que també tenen dret a utilitzar-los, no? Llavors, també dir-vos, us posaré unes obres que no sempre han estat pensades com a obra artística com a tal. Estan fetes en general des dels marges. Quan dic els marges és un sentit molt ample, des dels marges perquè totes estan fetes per persones LGTBI a més, perquè estan atravessades també per vides molt precàries, no són grans produccions, estan fetes amb coses que es tenen a l'abast. Tenen un valor estètic obvi i a part d'això tenen aquesta cosa transformadora de fer-nos pensar i de generar, com deia al principi, no? Mons possibles on hi capiguem, que jo crec que també és una mica la funció que té l'art. Llavors, començaré presentant-vos a Rafa Hu, que és un il·lustrador mexicà i treballa sempre amb el tema de la màgia, de l'espiritualitat, i jo us he portat Brujeria contra l'heteropatriarcal. Em sembla, tota la seva obra és xulíssima, segur que heu vist cartells que ha il·lustrat ell. I aquí, en aquesta obra, el que està barrejant són elements propis de tradicions paganes europees amb coses de la cultura pop, veiem el Furby, no? que està com fent un sacrifici al Furby per treure-li la sang, i sempre tots els personatges humans que hi apareixen a les seues obres sempre tenen una estètica estètica i ètica, anem a dir, clarament queer, homoeròtica, com en aquest cas. Després us posaré això, val? Que sí, és el que veieu, són dos santos conyos insumisos o santo chumino rebelde, que això van ser dues accions que es van dur a terme a Màlaga i a Sevilla, en el context de dues manifestacions, pel 8 de març, la de Màlaga, i pel 1 de maig la de Sevilla, on activistes feministes el que van fer és agafar, van fer aquestes escultures i les van processionar durant la manifestació, agafant una cosa que és molt característica de les diferents cultures d'Andalusia, perquè és la Setmana Santa, que va més enllà de les teues creences, no? Què va passar amb això? Una associació d'advocats cristians les va denunciar per ofensa als sentiments religiosos i, de fet, diverses d'elles estan imputades i per això l'any 2019 a Barcelona es va fer, quan va sortir el judici per fi, es va fer un altre cony i es va també fer una processió per donar suport a aquestes companyes. És aquesta cosa, això que veieu és el cony una exposició que vaig co-curar, que després us parlaré una miqueta, els van proposar a les activistes que si volien transformar això, aquest pas de Setmana Santa, en una instal·lació, i ho van fer i van acompanyar també amb uns càntics que van reescriure, càntics i oracions tradicionals, les van reescriure en clau transfeminista. Després tenim a Roberta Marrero, que era una artista i escriptora que ens va deixar al maig d'aquest any,
que bueno, ella siempre agafaba, aquí en esta obra no surge, es que yo siempre agafaba trets y símbolos católicos, y el que fa ella es, ella se ha creado, digamos, es va a crear como el seu propi santoral queer a partir del seu referents, que muchas veces, como en aquel caso, son estrellas de l'antic Hollywood, ¿no? Y amb aquest, ens explicava amb aquesta obra que ella havia fet com una invocació a través d'una pràctica com és la quiromància per poder connectar amb Clark Gable, no? Després tenim la oració protectora per als travestis del futur de Iki Yospiña Narváez, que és una activista dibuixant, performant, afrodescendent, artista transfronteritza, bueno, que ens porta aquesta reinterpretació del culte a Maria Leonza, la huaychia, que és una figura de devoció afro-venezolana, la Iki és de Venezuela, que integra la barreja de trets mítics indígens amb africans, que portaven les persones que havien estat esclavitzades. A partir d'aquesta obra, ella va començar a crear estampetes, bueno, igual que portem, no sé si les portem aquí, però les nostres lleis segur que portaven estampetes del patró del poble, de la patrona de la Verge, doncs igual, no? Amb aquesta cosa de anem a reinterpretar els símbols, anem a reinterpretar aquests elements protectors per nosaltres, perquè a nosaltres també ens puguen encabir, no? A les identitats dissidents. I després també volia portar-vos aquest projecte d'Invasorix, que és un grup de treball integrat per artistes i investigadors de Mèxic, que van fer aquesta baralla de tarot feminista queer. També amb aquesta cosa que es van, volien contactar amb els seus referents reals i imaginaris i van utilitzar l'eina del tarot. El que passa és que quan es van acostar al tarot van veure que tant les imatges del tarot com les interpretacions que es feien de les cartes doncs potser deixaven fora identitats dissidents. I us he posat aquest exemple de la carta dels enamorats, que no sé si la teniu al cap, però és més o menys com aquesta. El que passa és que a cada costat, l'original del tarot Rider-Waite té un home i una dona escollats. Llavors, clar, sí que van fer tota aquesta reinterpretació a nivell més estètic, però també de significat, i el que van fer és passar de la representació de l'amor romàntic monògam d'aquesta carta a la figura que està aquí, que és Calíope, Calíope Estefanides, que és un personatge de l'obra literària Miguel Seix, que és un hermafrodita. I la interpretació que li van donar a aquesta carta és una situació que confronta una persona i li exigeix una presa de decisions a partir del reconeixement del seu desig i del seu cos per enfrontar-se al món. I us volia presentar també, per acabar aquest recull d'obres, aquest Cristo desnudo de Manuela Trasobares. No sé si us sona Manuela Trasobares, jo li tinc molta estima, és catalana, però ha viscut molts anys al País Valencià, d'on soc jo, i bueno, va fer aquesta obra, no li van deixar exposar-la enlloc. Puc entendre, tot i que no ho compartisca, per què, però bueno, és una talla que està sobre una creu de fusta, és una talla de 2 metres, igual que pot, qualsevol gris que podem trobar a una església. El que passa és que mostra els genitals, i el que sí que volia era com mostrar com aquest gris fet home, doncs amb la seva humanitat, també amb, mostrant la seva part divina, perquè també li posa aquesta corona, i aquesta cara que té de patiment, que no és pel patiment de la creu només, sinó que el que diu Manuela Trasobares és que el Cristo observa horrorizado com su mensaje se ha tergiversat. Llavors, ja per acabar, us poso simplement això és l'expo que us he explicat, que vaig procurar junt amb en Xeito Fole al Centre LGTBI de Barcelona, i això ho vam fer dins del marc de la programació d'un programa cultural que es deia Espiritualitats. Nosaltres vam curar aquesta expo perquè teníem
bueno, una cosa com molt personal. Nosaltres tenim una pràctica espiritual, màgica, que s'entrecreua moltes vegades també amb la nostra identitat sexual i de gènere. I pensàvem que això era una cosa que estava començant a passar i començàvem a sentir parlar cada vegada més, no? El que proposàvem amb aquesta expo era, bueno, vam proposar a diferents artistes i activistes que ens expliquessin com vivien la seva pràctica espiritual i també la interrelació i la interconnexió amb la seva identitat sexual i de gènere. I també bueno, era una invitació a viatjar per diferents territoris perquè tenim obres de Mèxic, Xile, Pirineus, Argentina o Andalusia, entre d'altres. Tenim molt d'acord també perquè no sabíem ben bé, nosaltres volíem que fos un èxit, però també tenim aquesta cosa de, ostres, això, el que us explicava abans, no? ens han donat tanta canya amb el tema de la religió, ens han perseguit tant, que moltes vegades això ha generat molt de rebuig i no sabíem ben bé quina acollida tindria i bueno, vam organitzar una presentació, que vam dir presentació a Aquelarre, al voltant de l'art així i ostres, és que va ser increïble perquè era això, la gent deia, ostres, és que no sabíem que teníem tanta necessitat de parlar de com la nostra pràctica espiritual afectava la nostra identitat o com la nostra identitat afectava a la nostra pràctica espiritual, no? I com que va ser com superbonic trobar-nos al voltant de l'art que permet parlar, imaginar i generar tants espais i tantes històries i tantes interpretacions com vulguem. No sé, per nosaltres va ser super, super enriquidor. I bueno, per part meva ja està tot. Si teniu alguna cosa després que vulgueu compartir o que clarifiquem, doncs jo encantada. Moltes gràcies. Bé, hola. Jo abans que res només volia aclarir que no soc doctorada, soc doctoranda en Belles Arts i també que estic molt contenta de poder estar aquest curs amb vosaltres des de la vida del professor i seguir amb si. Vaig a mirar a veure si puc posar això en pantalla completa. I res bé. Aquesta comunicació gira entorn del pensament màgic perquè fent una alegoria, que jo fins ara llegia així, però vaja, que fent una alegoria amb el deliri es proposa de revisar una sèrie de pràctiques artístiques des d'una perspectiva de sanació. I per això parteixo d'una tria conceptual que intenta interrelacionar els tres conceptes de cos, natura i pensament màgic per articular una experiència sobre el món. És una experiència que partirà del cos com la primera unitat de mesura per a relacionar-se amb el món, entesa com la natura i tots els altres cossos, a través del pensament màgic, que és un exercici de voluntat i d'imaginació, així com està caracteritzat per la seva impossibilitat de ser mesurable o de ser quantificable. Llavors, arribades en aquesta teoria, el deliri i la màgia tenen en comú el fet de ser impredictibles i la imaginació analògica desfermada. I és per aquesta banda i a través d'aquests punts en comú per on realitzo la meva hipòtesi de treball, que és el deliri. En els darrers segles ha estat un acte d'actuació sotmès a la marginació, però a partir de la democratització de la psiquiatria veiem que és un punt de partida viable, possible i inclús desitjable per aprendre una altra manera de relacionar-nos entre nosaltres i sobretot de fer comunitat que sempre està centrada en les cures. Per això el que vinc a proposar d'alguna manera és una mena d'invitació al deliri, posant en context alguns antecedents i també algunes propostes d'intervenció, tenint en compte les disciplines educatives. Llavors, en aquestes, en el camí d'anada, es tractaria de mirar el món des de la màgia, és a dir, suggestionant que hi ha unes forces sobrenaturals, incontrolables i majors que nosaltres que ens envolten i, per tant, que ens afecten. I al camí de tornada integraríem que aquestes forces responen i interactuen segons les nostres voluntats. És a dir, que nosaltres també
podem afectar-les, que és més o menys com funcionen, diguéssim, doncs els amulets, els rituals o els conjurs, etc. I aquí, pensant en l'educació, per fer un petit incís en aquest àmbit, trobo que reapropiar-se del deliri com a variant del pensament màgic pot ser un recurs d'aprenentatge, perquè és un relat tan subjectiu, si tant en primera persona, que permet en el que el subjecte s'apropiï del món o de l'experiència pròpia, que facilita d'aquesta manera un intercanvi entre punts de vista quan ho posem en comú i, per tant, pues, arribar a l'aprenentatge col·laboratiu o cooperatiu. Bé, en qualsevol cas, estava pensant que no sé si he fet les llegendes una mica petites, potser per la gent del final, però vaja, si el necessiteu en algun altre moment, pues, són recursos que suporten i que en qualsevol cas poden, bé, poden ajudar. Us continuava. En aquest sentit de parlar des de la subjectivitat i d'una autoria i des de l'agenciació que permet l'experiència pròpia a través de la màgia. Un antecedent d'això seria les dones visionàries o espiritistes que tu abans els hi feies esment, que aquest grup d'investigació en fem genealogia, i és que a mitjans del segle passat, tombants de segle passat, van aconseguir a través d'aquestes pràctiques, sigui mediúmiques, visionàries i d'altres esotèriques, aconseguien parlar amb veu encara que fos a través de l'experiència d'un altre. I quan dic un altre vull dir o els morts o extraterrestres. En qualsevol cas, en termes artístics, també penso que és important com assenyalar que els surrealistes van ser els primers que es van apropiar de la mediunitat, de la bruixeria, de l'evidència, aquestes coses, de l'endevinació, però ho feien des d'una mirada estètica. I el que m'agradaria enfatitzar ara és que és la pràctica de les pràctiques de cura, és a dir, el viatge sanador que poden arribar a tenir. Posant exemple, la interpretació de les mans de l'altre, o sigui, quan exercim aquest exercici, per una banda, una cosa que estem fent és tot doncs, aprenent o comunicant tot un llenguatge simbòlic, però per d'altra banda també estem aprenent una manera de donar i de rebre afecte. No? És una manera de relacionar-nos. Llavors, donar i rebre afecte és el que constitueix aquesta perspectiva de sanació que proposo. S'inicia una correspondència entre entitats, que en realitat és el mòbil de coneixement del nostre entorn social i també del natural, que impliquen, evidentment, o és el que se centra també doncs les disciplines escolars habituals. Aleshores, anant cap a les propostes que us comentava i el kit, la primera de les següents propostes té a veure amb la quiromància, que la proposo des de la voluntat d'un aprenentatge de la mirada geogràfica, que alhora pot recollir continguts de la matemàtica, de l'urbanisme o de la geologia. Reprenent la quiromància, en les nostres mans es dibuixen camins que poden funcionar com alegories de carreteres o de rius. Emanen associacions simbòliques entre aquestes i els aspectes de la nostra personalitat. I de la mateixa manera esdevé aprensible, gràcies a la intel·ligència analògica, la transformació dels camins amb el pas del temps, perquè les línies de les nostres mans també van fent i desfent. Per tant, caminar el nostre destí pot, a banda d'introduir-nos en el món simbòlic, que podria anar des de l'astrologia, els mites grecs i pagans, o el surrealisme i l'abstracció, connectar el nostre sentit d'existència amb el nostre entorn natural. I si a més ho fem en grup, que és llegint-nos els símbols les unes a les altres, la nostra perspectiva serà més completa en tant que el relat es crearà a partir de les diferents veus que conflueixen.
Anant a la segona proposta, que és relacionat amb la disciplina escolar de la història. Una disciplina que alhora podria tractar temes sociològics també, com podrien ser les genealogies, les migracions o la política. I per això em pregunto, o em preguntava, com seria explicar la història a través de la pròpia història? I em responia que l'única manera és relacionant-nos amb els nostres morts. Estiguin més o menys lluny del nostre radi familiar, homenatjar els personatges a través dels punts geogràfics que també havien habitat en el seu moment, bueno, doncs és una manera també de generar recorreguts. Faig encís en els recorreguts que en realitat són claus per experimentar amb tots els sentits una experiència imaginària com és el passat. I per explicar el passat cal fer-li preguntes i potser fer-li preguntes als nostres morts. I per això proposo que aquí, com a motor d'aprenentatge, l'apropiació del rol mediúmnic. És a dir, de la persona que canalitza i es comunica amb el món de les ànimes. Dic, imagineu-vos que podem explicar la història de la nostra família, o del nostre poble, o de les nostres fronteres geogràfiques a partir de converses imaginàries amb els que hi van viure. Per exemple, he parlat amb la meva besàvia i m'ha dit que... el que sigui. Dic, sens dubte, que és un exercici d'imaginació, però també implicarà un exercici acadèmic que serveixi de suport per dibuixar l'escena que estem intentant presentar o representar. I bé, per últim, arribant a la tercera proposta, volia insistir en l'exploració del territori com a context de tot aprenentatge, recordant també que els llocs tenen una raó holística o espiritual, tenen unes històries i uns mites, estan formades per històries, per mites, que depenen també de la seva naturalesa complexa i orgànica. I a través de les històries d'aquests llocs podem entendre el seu comportament, i a través del seu comportament podem entendre el nostre, en tant que estem contínuament interaccionant-hi. I per això, aquesta tercera proposta, que estaria més pensada des de la mirada biològica, per a la mirada biològica és tan rellevant la figura de les ramalleres o de les curanderes o curanderos, perquè és a partir de la voluntat de curar, de cuidar i de fer reviure que acaben coneixent el funcionament dels nostres sistemes i ecosistemes, el del nostre interior, el del nostre exterior i de la manera com aquests es relacionen entre si. I aquí, per exemple, un laboratori culinari podria ser la segona part d'un experiment que provés d'inventar una recepta per fer un conjur. I un conjur que pot ser una promesa. I si a partir d'una promesa feta a una altra persona anem a recórrer els camins del nostre entorn que, per exemple, fan brotar les herbes ramalleres, després podem experimentar amb la cuina i amb el nostre propi cos les reaccions de la nostra correspondència, que serà sempre sanadora si la mesura és justa. I bé, a col·lació de tot el dit fins ara, voldria acabar fent referència al concepte que funciona d'eix vertebrador en aquest programa d'Art i Escola, que és Creativitat, de Pere Jaume, perquè va ser ell que em va fer entendre el potencial sanador que pot tenir l'art. I va ser a partir d'aquesta peça, que es diu Caminar, i que va ser exposada en context de l'exposició feta a Francesc Tosquelles durant el 2021, i a partir de la qual vaig poder fer-li homenatge tant a ell com a la pràctica de Tosquelles, com a la crítica feminista, amb aquesta peça que es diu Embogir i que convida a embogir, sigui caminant o ballant. I perquè criar implica tocar-nos tant físicament com també metafísicament. Que és, exacte, és el que intueixo en aquesta altra peça, que és en la que actualment treballo, que d'una banda vol fer visible que les nostres pells en són una, perquè aquest cel està fet amb les pigues de tot un conjunt de persones
de tot un grup de persones i que d'altra banda es farà audible perquè es farà audible que convivim també en el nostre subconscient. Perquè a través de la recol·lecció de somnis que vam tenir aquest grup de persones durant uns dies que compartíem totes juntes, es va fer evident que somiem els uns amb els altres i també amb els objectes i amb els llocs que habitem i transitem. I per això que us convido a actuar des de la bogeria de l'atzar, des de la irracionalitat o l'inconscient, a través de l'associació o el collage, o del lliure albir i també el món de les ànimes, perquè penso que és aquesta dimensió la que pot fer que els nostres relats individuals puguin ser llegits d'una manera col·lectiva. I bueno, això suposo que ho veurem al llarg del curs i fins aquí bueno, us agraeixo molt l'escolta entrebancada a l'equip de Vic, a la Bruna de Txer per les gestions i la Montserrat en Jordi per donar-me l'oportunitat d'estar avui aquí. I res, des del grup d'assessoria doncs, espero que ens anem trobant i acompanyar-vos en tot el que faci part. I moltes gràcies. Moltes gràcies per les tres intervencions. No sé si hi ha preguntes, si hi ha reflexions que us hagin vingut que vulgueu compartir, però ara seria el moment també entre vosaltres. Si... Bueno, a mi una cosa que m'ha agradat molt és que he trobat que el que jo venia, bueno, el que vaig anant preparant tenia molta connexió, donava... Jordi, amb què presentava en Jordi, que era una perspectiva sempre feta des de la geografia, no? Ell ens ha parlat de certes criatures o certs personatges, però sempre des d'aquestes muntanyes, aquelles, vull dir que implicava com aquesta part més geològica, geogràfica, que jo abocava, i d'altra banda, tu me'n recolzes com d'altra... l'altra pota, Fúlia, amb tot el tema de revaloritzar els símbols, de donar-li altres lectures pues, que no estiguin ordenades segons un... no sé quin nom has dit, un poder pues, no sé, eclesiàstic, polític, sigui, no? Com de poder fragmentar pues, diferents identitats i que totes puguin conviure pues, juntes. I no sé per si ressona, vaja. Jo tinc una pregunta. Molt interessant tot, eh? M'ha encantat. L'altre dia em va arribar una frase interessant que era que tota obra religiosa hauria de tenir l'afany de fascinar o de connectar. Creieu que la màgia, en resum, també vindria a ser això? Fascinar o connectar aquell qui la fa o aquell qui la rep? Jo ja us he dit que relaciono amb la tradició, ho he explicat molt empapat, però sí que relaciono molt la màgia amb l'exercici d'imaginació. Amb l'exercici d'imaginació i la voluntat també, perquè no hi ha imaginació si no tens una voluntat dirigida. Encara que després sigui impredictible el que pugui passar, és igual, tu llances alguna cosa que passa per aquest camí imaginari. Llavors, si et fascina vol dir que et connecta per entrar en aquest món de la imaginació. I per tant, diria que sí. Pensé que sí, i també estava pensant ara que el fascinar també pot dir controlar. Si alguna cosa et fascina també et pot controlar. Crec que també té aquesta segona lectura que pot ser igual una mica més perillosa perquè sí, bueno, igual no cal que estiguin controlades, però bueno, no sé, m'ha vingut això també després del que deies, que sí, super d'acord. Sí. Lligat amb això que dieu vosaltres, clar, si una obra d'art religiosa et fascina, vol dir que té la capacitat de manipular-te. I aquest és el perill, suposo, o un dels perills dels quals parles tu. Per això jo insistia abans amb el fet de que sí, la màgia la podem entendre com tot allò que no podem explicar d'una manera racional. Llavors el que hem de fer és tenir prou coneixements per no deixar-nos manipular pels mags
o pels sacerdots. Correcte. Per gaudir-ho, no? Sí, sí, el coneixement et permet gaudir sense quedar sotmès, que és molt diferent, perquè la màgia des de la imaginació i tenir molt clar la identitat, que és un desig d'estar aquí com vols estar, et permet gaudir. Perquè tot no deixa d'existir perquè tu no ho vulguis, existeix igual, ja que ho tens a davant no pots gaudir, sempre i quan tinguis o la formació o el control, etc. Perquè tot va passar, tot passa malgrat nosaltres vulguem o no. Sí. Exacte, però ara he perdut, però també fent incís a la impredictibilitat, també és veritat que per molt que tu sàpiga, vulguis aprendre uns certs llenguatges com per tant per ser menys manipulable, juguem amb el component aquest de que sigui imprevisible o impredictible, i això el fa no controlable alhora. No? Vull dir, és com quan et fan una tirada de cartes, si te la fan, o sigui, allò no determina. I entre que t'ho facin avui i que t'ho facin demà, canviaran les cartes, i també com tu actuïs amb allò o amb allò altre, o sigui, també pot canviar i al final dependrà de tu. O sigui, una llegida de cartes de les mans que fa la Mora Estadella no et diu, no et revela que d'aquí un any et passarà això, o que demà te'n trucaràs, o que no sé, sinó que et dona unes guies que tu interpretes segons la teva pròpia voluntat i que poden canviar i que canviaran demà, perquè cada tirada és diferent i dependrà de tu que vulguis caminar cap a un lloc o com a un altre. I per això penso que és maco, si tots partim sempre des d'aquesta manera de relacionar-nos en reciprocitat, diguem, doncs és l'aspecte invisible, doncs de sobte ens pot fer més laxes, per exemple. O al·ludint a la contemplació que deies tu, no? O el gaudi, no sé com ho has dit, però sí, una cosa més lenta, més rebaixada, més... Igual. Ara m'ha vingut al cap, el gaudi també podria ser també un sinònim de deixar-se anar o fins i tot aquest gaudi que tu deixes que passi, que esdevingui, no? No estic parlant de ser passiu, però sí. La confiança. I la falta de por. La falta de no tenir por de tot el que pugui passar, tot el que et puguis, fins i tot por de tot el que puguis imaginar. Ara, aquí hi ha també el factor de voler jugar. Voler jugar, això, no? Sí, sí. Voler participar. I no estroncant, no? Sobretot amb les metodologies o no? Amb les maneres de fer de l'altre, no? Intentar no estroncar, sinó deixar fer, no? També tindria molta relació amb el que és el concepte educatiu, no? I aquesta cultura popular que explicava en Jordi, no? Aquesta presa de decisió, aquesta, que jo penso que hi havia un altre corrent, no? Aquesta por de l'Església. M'he imaginat el que ens explicava ell dels dimonis, del segle XIX, potser principis del XX, no? D'aquesta por que també explicàveu vosaltres, de les bruixes i de tot plegat, doncs de que hi havia aquesta part de conte, d'aquesta mitologia que corria pel poble, de que tu pots vèncer el dimoni i de que tu tens estratègies per poder vèncer el dimoni. Per tant, donar confiança a la població, no? De que la màgia també serveix per tu mateix enfrontar-te en aquesta realitat. Sí. I no, m'entens? És aquest altre camí que ara està budient actualment paral·lel, que jo penso que al llarg de la història sempre hi ha sigut. La part aquesta màgica o aquesta part de conte fantàstic per explicar a la població que la por no hi ha de ser-hi, que has de ser tu mateix i que aquella dona ha tingut clar que enviant un gat en el pont, escolta'm, arreglava la seva vida. Però sempre hi ha qui et recorda que n'has de tenir de por, no? Ah, sí. Sí, hi ha les dues preguntes. Totes les dones que van acabar a la foguera cremades, acusades de bruixes, aquí en tenim molt a prop també, eh? Aquí les Guilleries en tenim, a Viladrau en tenim, això ho celebrem cada any. Si les van assassinar era perquè eren massa lliures, eren dones
i feien pràctiques que l'altra gent no entenia, no? I per tant podien prendre una part de govern, una part de poder a la gent que exercia el poder, com era l'Església, no? Feien nosa. Llavors, sempre hi ha qui et recorda que n'has de tenir por. O sigui, ets massa lliure, no pateixis. Vine aquí, et passaré pel sedàs. Però sí que estic d'acord que la màgia, en qualsevol cas, és protectora, tu has dit. Sí. No? És, jo ho dic, curativa o sanadora. Però vaja. Sí. Ara pensava, això que estaves dient, de la por, de com interessa també tenir por i del tema de les bruixes, que no me'n recordo si és que abans del segle XIII, abans del segle XIV, creure en les bruixes estava considerada una heretgia per part de l'Església Catòlica. Tu no podies dir que algú era bruixa, perquè això era una heretgia. A partir del segle XIV és una acusació, i per això te n'anaves a la foguera, no? Com, en quin moment es necessita controlar, com explicaves, comportaments, pràctiques, sota un nom, una acusació, una identitat, que és la de bruixa, doncs a partir d'aquell moment ja ens serveix, no? I abans no, abans estava com prohibit, te n'anaves potser a la presó si deies que algú era bruixa, no? A mi m'agrada molt sintetitzar precisament, i una de les paraules que crec que ha sortit i que crec que és més clau és la imaginació. Quan ens fiquem en la imaginació, o sigui, en la fantasia, la màgia, en tot el que surt de la norma, és quan després pot haver-hi el control o la por o el que sigui, no? Quan la nostra imaginació surt, o sigui, quan el nostre intel·lecte surt d'allò establert, és quan passen coses diferents i per tant màgiques, tan xules, per tant no és allò del dia a dia tan acordit o tan marcat o tan políticament correcte o tan... Quan sortim de la norma comencen a passar coses i és quan hi ha hagut la vareta màgica que ens ha dit, passa alguna cosa. Clar, si surt de la norma en qüestions polítiques malament, en qüestions de gènere malament, en qüestions les que siguin malament, i cap a la que sigui, no? En la imaginació crec que és clau, la fantasia o allò que surti, la llibertat, no? També ha sortit. I de fet els infants són potser els que són més verdaders, no? Màgics. Perquè són tan espontanis, sense prejudicis, no? I, bueno, encara no els han estroncat, no? Tot el medicament, no? Bueno, això és el que deia en Dumofé, no? Al principi de tot aquest corrent que va fundar Dumofé, deia l'art dels infants i dels bojos, és el més primitiu, el més pur, el més... no totes aquestes, no sé, les venines, les carabatres. Ja et sentia això de la imaginació, que sí que és una cosa que hem parlat moltíssim, i em venia al cap una frase que no m'encanta, d'això de... del que el que no s'anomena no existeix. No m'agrada molt perquè les coses existeixen, les podem nombrar o no, però que remet aquesta cosa o aquesta necessitat que tenim de fer visibles les coses, d'imaginar-les primer, imaginar que són possibles les persones, jo m'ho porto el meu, ¿vale? Però les persones que, per exemple, poder reconèixer en la nostra orientació del desig, en la nostra identitat, per poder després ser, no? Llavors, és també un exercici d'imaginació. Necessitem, per exemple, referents per poder imaginar, no? Si no tenim referents de possibilitats, és complicat també imaginar que podem existir d'una altra forma, no? Llavors sí que trobo que la imaginació és fonamental per això. Jo pensava també el fet que sempre hi ha un acte de fe, no? En la màgia i també en la religió, un acte de fe.
O sigui, la confiança de creure de veritat aquella cosa, que sigui màgia, que sigui religió, i en això també hi ha el perill, no? Perquè tu confies plenament a la màgia, a la religió, en totes aquelles coses que no són explicables racionalment, però sense aquest acte de fe, sense aquesta confiança, tota la resta no existeix, no? Ni la màgia, ni la religió, ni res. És com quan jo vaig a veure un mag, i quan entro ja confio que tot això és veritat, no? I els nens ho saben fer com, no? Com tots els col·lectius que tenen potser alguna malaltia mental, per exemple, que directament fan un acte de fe pur davant en això. I crec que és com un pressupost imprescindible perquè això pugui existir. Però també a la vegada és molt perillós. Clar, per això la perspectiva de sanació per mi és la que m'interessa. O sigui, tornant a la segona diapositiva que estava com escrit i dic, no sé si és com molt petit, no? Però sortien dos exemples que surten de, bueno, en realitat de l'art brut i de la col·lecció d'en Rinsford i d'això, que, o sigui, d'una banda és una cartografia d'un tio que es va com obsessionar a voler canviar el temps, pues dibuixant-lo i posant-li diferents colors. Aquí hi ha un acte màgic, perquè la seva voluntat és canviar una força sobrenatural. Clar, fins a quin punt vol controlar el temps? O sigui, vale, jo què sé, si tens una perspectiva de cura, per això dic que és important, no? Que si hi ha la perspectiva de cura, voldrà sanar. Que és el que fa aquesta altra senyora, que aquí no es veu perquè m'interessava més el subtítol, a part que el dibuix no es veia bé, que ella sent que hi ha a les notícies, perquè està en el psiquiàtric, o sigui, sent a les notícies que hi ha fam al món, i llavors ella el que dibuixa és menjar, perquè pensa que dibuixant menjar, pues, els hi arribarà a menjar. I per mi això també és un acte màgic que té a veure amb la fe, i també té a veure amb la cura, perquè no caiguem en la manipulació bueno, això. I també en la, per això, o sigui, hi ha hagut un moment, ara no me'n recordo, però sé que et volia contestar que per això era l'important que havia dit ella, o que centrava el seu text ella, en resignificar els símbols. O sigui, no com, ah, jo no vull a l'endevina i llavors ja és com el cura, que m'està dient el que tinc a fer. O sigui, no hi ha com una no sé, un codi absolut, sinó... Bueno, no sé si m'he explicat, ara he perdut el meu fill. Vale, pues això, resignificar els símbols nosaltres mateixes també contínuament, i sobretot l'important de compartir-les, perquè si jo et dic el color rojo, vale, potser, no sé, una bústia vermella no és la mateixa que m'imagino jo que t'imagines tu. I quan les posem en comú, pues, bueno, això és el que crec que permet aquesta perspectiva multi no sé, com de moltes finestretes, que és el que venia a proposar també, quan us parlava més a nivell com més plàstic, doncs, no sé, amb el collage, per exemple, o jo què sé, o l'estètica aquesta del vídeo zoom, no? Al final, en veritat, és super democràtic. Potser hi ha algun comentari més? Jo nevava, aquí a Catalunya, un poble que es diu Peramé, al Pallars. Va haver una senyora tancada als anys 60, que ha picat als 70, explicat per la gent del poble, per bruixeria. Així que, a 4 dies, doncs va ser tancada. No ens van dir si li van fer mal, però que va estar tancada per bruixa. Amb una petita presó a Peramé, al Pallars. Al costat d'un llac que es diu Montfort o així. Pots repetir el nom? Era mea. Un poble petit, preciós, recomanable per visitar. I es van ensenyar tots la presó. La presó era un eufemisme, un reconet, res, ai senyor. Doncs ens van dir que avui una senyora tancava els anys 60-70 per a bruixeria. 60. Es va deixar bastant arreglats. Devia ser republicana. Sí. O al igual deia que no al que li ordenaven, no? Sí.
o enveges, el que sigui, però que ens van explicar que va ser tancada per la bruixa. Verament. Jo us vull fer una falta publicitària. Va. Jo tinc un cosí que és il·lustrador i ha fet un canal de YouTube on fa capítols de mitologia quilòmetre zero, d'aquí a Osona, de la comarca i de la Catalunya més central, i explica històries de la màgia, més transgressora dels mossens cap a les cases de pagès pobres per poder cobrar, manipular a tota aquesta pagesia una mica més ignorant, però hi ha un capítol que parla això, parla de les dones d'aigua, vull dir que doncs, si us ve de gust jo el voleu mirar, es diu Mitologia quilòmetre zero. És un canal de YouTube que ho fa ella, i il·lustra, fa una mica de cerca d'informació, i hi ha coses que també ens poden despertar, no? Per nens més petitons no, potser és més tipus superior a l'ISO, que hi ha la història del cavaller de Milan, com dones d'aigua, com la màgia de tavernes, vull dir que es pot servir també una mica per introduir una mica. Gràcies. Bé, ara sí que crec que ho podem deixar aquí. Una altra vegada, moltes gràcies per les tres presentacions. Nosaltres ens veiem la setmana que ve.